Hola a tothom. Bé, en principi, avui entrem dins del que és una de les coses que volem anar fent per celebrar el que són els 20 anys del TEP, però alhora també per obrir un camí del que puguin ser els propers 20 anys, com a mínim. D'acord? Com sabeu, una vessant que té el TEP, evidentment, és la feina que es fa amb els joves, i aquesta feina, una part important també és la realització multimèdia, tot el treball que es fa i el que podem dir també la part creativa. I aquesta part va començar amb el concert, que segurament no era per la nostra edat, sinó que era per altres edats i que són els que hi van, nosaltres aquestes coses no tant. No? I avui la idea era que no és un acte de celebració en el sentit que podríem dir més tradicional, sinó que el que volia més iniciar un procés que ens permeti reflexionar sobre com ha de ser, com hem de preveure que pot ser aquest TEP, com es necessitarà en el barri i en el país el TEP dels propers anys. No? En principi, aquí a la taula estem dues persones que som de la banda històrica, dels que ja tenim una edat, dues o tres fins i tot, en el meu cas tres segur, com és l'Anna i jo, i al costat dues persones que ara estan dins del TEP, dins del dia a dia, amb una diferència, el Toni, que diguéssim així és més nou que la resta, i l'Helena, que tot i estar al TEP ara en aquests moments, treballant el dia a dia, també és dels històrics. Per tant, la banda aquesta ja amb una tradició i un pes a sobre, guanyem a la taula. En principi, farem quatre speech ràpids, no volíem molt, sinó obrir camí del que pot ser aquest futur del TEP, per on ha d'anar, perquè a part d'avui, segur que més tard o més d'hora, amb molts de vosaltres us anirem dient que si podeu participar en aquestes trobades per dissenyar com serà aquest TEP. Molts de vosaltres en sabeu més del barri que nosaltres, en sabeu més de tecnologia que no pas el que estem aquí, per tant segurament us necessitarem. Avui és el primer moment, simplement fem aquest speech i anirem veient com ho anem concretant. Ara fa una mica menys de 20 anys, a casa van prendre una decisió i va ser una decisió important i aquesta va ser que ens canviàvem l'ordinador. Per una part, l'ordinador antic va anar al TEP, va ser el primer ordinador que el TEP va tenir, perquè havíem dit, a veure si això de les tecnologies acabarà arrelant els joves i servirà per alguna cosa, ha tingut el seu recorregut. I l'altra cosa important de canviar-nos l'ordinador va ser perquè el nou ordinador que ens vam comprar havia de portar un dels elements tecnològics que revolucionaria el món per sempre més. Aquest element tecnològic que vàrem posar dins de l'ordinador es deia Floptical. El Floptical era una disquetera de 3,5 per disquets de 21 megas. Crec que amb tot Barcelona suposo que el vàrem comprar dos, ningú més. M'agradaria conèixer qui va ser l'altre, perquè no sé, tenim un passat i una visió del món com bastant espectacular. Els de casa també coneixen, i em recorden perquè a sobre tenen memòria, que entre el meu camp de la predicció també va ser dir que el Pau Gasol no es menjarà un rosco a la NBA i que això de Messi és un bluff. Val? En el moment en què des del TEP ens diu doncs, dins dels històrics, a veure si pots fer una mica la imatge i la visió per on aniran l'estac, on aniran aquestes tecnologies de l'aprenentatge, la primera reacció va ser s'han begut l'enteniment, perquè si he de ser jo qui crea aquesta imatge de futur, ho tenim tots clar. No? En principi, aquesta era la idea i com poder-ho fer sense necessitat de sortir a l'APM, ara que s'està gravant, amb aquestes prediccions tipus les que surten en el programa. Doncs, bàsicament, jo diria que el que seria més important és quines són les línies, els eixos en els que hauria d'anar la reflexió sobre quin futur ha de tenir el TEP, com s'ha de moure. No? Jo crec que el TEP ha fet dues coses realment bones i que han de tenir aquesta projecció, i una és que en aquests 20 anys hem descobert el que són espais virtuals, ara tots estem al Facebook, etc, etc, i que el Twitter i el no sé què, etc, etc, fins i tot
En alguns centres d'ensenyament es fa servir el Moodle i aquestes coses, és a dir, hem avançat cap a aquest, el tema aquest, però hi ha una cosa que no hem de deixar mai, i aquest és l'espai de trobada de la gent en viu i en directe, cara a cara, sentint-se, tocant-se, olorant-se, etcètera, etcètera, i aquests són els espais d'ús de les tecnologies. És a dir, encara que tothom tingui el seu smartphone connectat, encara que tothom tingui ordinador a casa, encara que tots els nanos facin servir l'ordinador dins de les escoles, hem de tenir espais d'ús. I aquest element històric, i que és un dels èxits que jo crec que el TEP ha portat, l'hem de mantenir i l'hem de continuar. I és important que no només nosaltres aquí, que al Raval, que n'hi ha, poden haver-hi dos, tres centres, etcètera, etcètera, tot el país, aquest és una riquesa que tenim i que no es pot perdre. D'acord? A més, i aquest és un dels punts que jo diria que el TEP ha començat i que el que seria important seria que ara continués i el anés creixent en aquest àmbit, és, té molt a veure amb la xerrada de la Mitchell Baker que ve aquesta tarda. I, és a dir, la idea de la xerrada és dels centres d'ús als centres de creació. És a dir, hem creat un centre d'ús, hem començat a crear un centre de creació, però hem de fer un pas endavant. Aquest centre de creació ha de ser amb majúscules i realment a veure quines necessitats de crear tenim aquí davant. És a dir, primer de tot, aquest espai, que ha de ser espai d'ús i espai de creació. La segona cosa que crec que el TEP ha fet que funcionés i ha funcionat sempre és com organitzàvem el que accedia tota una sèrie de gent i què hi havia allà. No? Si comencem com un casal per joves, on el que hi ha és els educadors que tenen aquesta dinàmica d'educadors, ha d'haver-hi un salt endavant. I jo crec que aquest salt endavant hi va ser, i no només hi va ser en el TEP, sinó en una de les coses que el TEP ha exportat al món, que és el món mundial i coses d'aquestes, que és Òmnia, la xarxa d'aquests telecentres en llocs on realment l'accés a les tecnologies és difícil. I aquesta aportació que va tenir, que va fer el TEP, va ser la figura del dinamitzador. No ha de ser només un educador que pot resoldre qüestions, sinó que ha de dinamitzar. I amb tot aquest temps s'ha creat, s'ha anat fent, l'hem de millorar, etcètera, etcètera, però jo he vist i estic veient a gent que està fent de dinamitzadora del TEP fantàstics. I bona part de l'èxit de les tecnologies és que hi ha una persona, la màquina millor que existeix, que és la que permet a la gent mirar de com connectar-los amb tota aquesta tecnologia. Tenim un espai, espai d'accés i de creació, tenim una persona que és la que pot introduir, motivar, etcètera, etcètera, a la gent. Una vegada vist això i vist aquest procés que s'ha fet, jo crec que a nivell tecnològic, el que sí que hi ha un parell de coses amb les que el TEP s'ha d'armar, d'acord? I que serien tecnologia i futur cap on anem. Per una part, tenim clar que les tecnologies ens consideren que són consumidors. Això ho tenen molt assumit, ho fem perfectament, som uns consumidors espectaculars. Des del moment que hi ha un anunci on la Belén Esteban doncs, anuncia per televisió que pots accedir a un casino virtual, cosa que jo llavors aquí estic despistat perquè la publicitat sempre ha estat un misteri per mi. I la meva pregunta és, la gent que mira la Belén Esteban i que es pot sentir motivada per la Belén Esteban és gent que domina l'accés a internet i per tant accedirà al casino? O la gent que accedeix als casinos, que és amb un perfil d'accés a internet, també li interessa Belén Esteban. Aquí tinc un problema que jo no sé resoldre, però que en definitiva, com a consumidors, tothom ha tingut clar que aquest paper el anem fent i amb les tecnologies som consumidors. No? Hi ha un segon paper que és el de ciutadans. El paper de ciutadans i les tecnologies cada vegada es va perfilant més, fins i tot a vegades quan els ciutadans han agafat la davantera i el que han fet és utilitzar aquestes tecnologies per impulsar, poden ser trobades d'indignats, poden ser manifestacions, pot ser el que sigui, però han trobat aquesta manera de funcionar. Doncs bé, aquest paper de ciutadans l'hem de potenciar. I l'hem de potenciar en un barri on una part important de la població, la llei electoral, no permet que voti. I que, per tant, hem de mirar quins canals podem tenir perquè cada vegada la participació sigui més gran, amb allò que ens permeti la llei electoral i amb allò que no ens permeti la llei electoral, les lleis electorals que hi hagin. També hem de pensar que no és un mal només que tenim nosaltres aquí com a país, sinó que els emigrants catalans que volien votar a les eleccions tampoc no podran votar a les eleccions. Crec que és dels temes més apassionants de RAC1, quan la vas escoltant, tots els casos de gent que no podrà votar perquè el senyor del consulat té claríssim que
és de Catalunya, què li digo que ha passat el plazo, no? Val? Doncs, evidentment, recordant que una empresa relacionada amb l'UPC és la que ha creat el sistema de vots digital tant a Estats Units, a Mèxic, etc. etc. És al·lucinant que els catalans tampoc poden votar, però gent del barri tampoc té limitada aquesta participació política. Val? Però tenim una tercera vessant que crec que és la que més s'oblida o moltes vegades s'oblida de les relacions que té la tecnologia. Consumidors perfectament, ciutadans, estamos en ello, però a vegades se'ns oblida que també tenim una vessant majoritàriament com a treballadors i que treballadores o fins i tot com a emprenedors, emprenedores, és a dir, com gent que s'ha de guanyar la vida cada dia, amb el que sigui, portant endavant un negoci amb gent que ja està treballant o directament treballant. I aquest és el repte, on una de les parts l'estem fent, jo crec que molt bé, que és el tema de la inserció, que l'hem d'anar mirant, millorant, etc, etc, però hem de preguntar-nos realment de què serviran les tecnologies a la gent, molta d'ella que no té formació i que a veure què farem. És a dir, som treballadors, tenim empreses que hem de potenciar, però alhora tenim treballadors que a veure què faran. Les xifres d'atur són cruels, absolutament cruels. El que sortia ahir són, colpeixen, dius com se'n pot sortir la gent? Doncs bé, aquest és un dels reptes que tenim, com podem realment ajudar. No només quan un està a l'atur a fer aquest camí d'inserció, sinó fins i tot una de les coses que importants, que és quin tipus de formació li hem de donar a aquesta gent? Com poden ajudar les tecnologies a aquest tipus de formació? Els que ens dediquem al món de l'ensenyament, la paraula dels personal learning, els plans aquests, els tenim molt assumida, que és com, quins elements fem servir dels que hi ha a la xarxa, etc, etc, per la nostra formació. El que hem de fer també és com ajudem altra gent que no té aquesta tradició, com podem tenir la gent de l'ensenyament, a que això es dediquin totes aquestes històries. Per fer-ho això, realment, qui millor ho podrà fer en un àmbit molt concret educatiu és Jordi Adell, que per tant aquí jo me callo perquè està anys llum de tot el que jo pugui dir, diguéssim. Tot i que aquesta setmana sí que hem tingut per un moment una notícia que semblava molt important, i aquest és que el gran tertulià, impressionant ministre i millor persona, que és el senyor Wert, en el moment en què va fer la diatriba contra el que eren els llibres de text, per un moment es va pensar, els elimina i obrim la possibilitat a uns materials oberts d'accés a tothom diferents, etc, etc. No, no volia eliminar, evidentment, el que eren els llibres de text, però el repte que nosaltres tenim és quins tipus de materials fem oberts, etc, etc, no per la gent de l'educació, sinó també per al total de la ciutadania. I aquest és un repte important que hem de tenir. I per últim, i acabo, havia d'estar menys, no? Suposo? Sí, sí, sí. És estrany perquè normalment no m'enrotllo. L'últim repte que jo crec que tenim va relacionat amb una cosa que és una mica d'experiència personal. Fa 4 anys vaig deixar l'institut, vaig entrar al departament d'ensenyament i sobretot amb una motxileta, que per cert encara la porto, que parlava de l'INCAT, del projecte de Linux dins del món de l'educació i tal. Jo entrava amb la motxileta carregat, sobretot perquè crec que el programari obert, que tot és una càrrega ètica, que ha de servir a la societat. Dins del departament, durant aquests 4 anys, el que he anat veient i aprenent va ser que no només hi havia aquest element ètic, sinó que estàvem parlant d'unes tecnologies eficients que funcionaven tecnològicament i molt, molt, molt més barates. I això ho he anat aprenent i ho he anat veient. I crec que aquest impuls, que també l'hem fet, que també l'estem tirant endavant, doncs l'hauríem de potenciar. Després de 4 anys he tornat a l'institut i en la motxileta el primer que hi ha és que serveix tecnològicament, és barata, però sobretot és un compromís ètic que tenim davant de tot el que és la resta del país i el que és la societat. Repte, per tant, de tirar endavant en tots aquests processos. És el màxim que jo sé dir de com hauríem d'enfocar aquests 20 anys, quins reptes tenim, i no em feu fer més previsions. Que per cert, no estic sol en el món, perquè l'altre dia amb un alumne que es dedicava amb el tema de blogs i mediació, que l'havia jo d'assessorar tècnicament com fer no sé què, vàrem acabar parlant evidentment d'Ubuntu, de l'INCAT, de Linux i tal, i em va dir, ah, profe, però esto de Linux nunca lo hará servir la gente. Evidentment, dins de la butxaca portava el seu Android i per tant funcionant un aparell amb Linux, encara que ell no ho tingués gaire clar. Doncs aquests són els reptes que tenim davant i
Passo el torn a l'Anna. Gràcies. Intentaré en 10 minuts ser més breu. No, intentaré parlar una mica del que bueno, se m'ha demanat que parli, que és el Raval, no? I una mica per situar-nos en l'entorn del TEP, però també per una altra banda perquè és que el TEP sense el Raval no té sentit, no s'entén, no existiria el TEP sense el barri del Raval. Llavors em toca parlar una mica de com era el Raval doncs fa 20 anys, però també com és ara, una mica aquesta evolució. I ja em perdonareu perquè jo no faré un anàlisi sociològic molt important ni molt extensiu d'entrada en oportunitats, però sí faré una anàlisi des del que sóc jo, que sóc mestre, és a dir, des d'una visió educativa. Per què? Perquè quan es va fer el TEP, que jo hi era, jo ja era mestra i evidentment era educadora, però ara que encara col·laboro amb el TEP, sóc mestra, a més amb la gran sort que treballo aquí en el barri, a l'escola aquesta que està aquí en línia recta, i bueno, fa més de 10 anys que estic treballant com a mestra en el barri. Per tant, faré aquesta visió educativa del Raval, d'acord? Llavors, el primer que quan havia de dir de què parlo, dic, doncs quina seria la primera característica del Raval fa 20 anys? I d'entrada seria que hi havia casals infantils, n'hi havia. Jo crec que en aquell moment doncs, hi havia forces o donaven cobertura al que eren els infants del moment, però hi havia molt poca cosa per joves. De fet, a partir d'aquí va sortir la idea de crear un espai per joves i d'aquí l'origen del TEP, no? Per altra banda, des d'aquesta visió que dic jo, el Raval que hi havia, l'etapa d'EGB, l'EGB, i les escoles, evidentment, doncs, feien l'EGB. Quina era la característica? I si recordem els més antics que vam conèixer els joves del primer TEP, doncs els joves del TEP no acabaven l'EGB. I era una característica de bastants joves o nois del barri, que no vol dir que estiguessin 8 anys, que no estiguessin 8 anys, vull dir, estaven els anys que pertocaven, però no calia que arribés a 8è. Si els nanos havien repetit a 6è, a 5è, no sé què, potser a 7è deien, mira, guapo, puerta, perquè ja no t'aguantem més. Una mica, era una característica que passava, i de fet els primers joves del TEP corresponien una mica a aquest perfil, val? Sí que hi havia un avantatge, i és que encara que no tinguessis l'EGB acabada, podies fer l'FP, el primer grau de FP. Però el que és veritat és que quan un jove de 14 anys, que en aquell moment eren, ja havia estat exclòs del sistema, molt pocs acabaven un primer grau de FP. La majoria no feien ni l'FP, és a dir, quedaven exclosos del sistema. Si recordo el Raval de fa 20 anys, doncs parlaria de condicions deficitàries, nivell de salut, de vivenda, és a dir, parlaria de pobresa. Que no vol dir que no parli ara de pobresa, però jo ara estic parlant del Raval de fa 20 anys. Recordo que el Raval sortia a la premsa molt de tant en tant, però quan sortia a la premsa era per accions paternalistes d'entitats, perquè hi havia molt la idea de reportatges d'entitats que donaven menjar, donaven mantes, donaven, és a dir, el donar, o per altra banda, el que seria l'altra notícia, que eren notícies escabroses, assassinats, pederàsties, és a dir, el Raval tenia una imatge molt peculiar a la premsa, no? Què vol dir això? Que la gent també tenia una imatge del Raval concreta. Afortunadament, en aquests 20 anys hi ha moltes coses que han anat millorant amb el temps, no? I evidentment seria absurd dir el TEP ha millorat això, ni de bon tros. El TEP ha col·laborat a millorar això amb moltes altres entitats, això sí, però evidentment no ho ha fet sol. Quines són una de les característiques amb el que el TEP ha pogut influir en aquesta millora del barri? Doncs jo crec que el TEP ha estat sempre potenciant la cohesió amb les altres entitats fent barri i fent xarxa i sobretot col·laborant molt amb la resta d'entitats, o almenys intentant-ho. Ha creat un model educatiu propi, que jo crec que ara, evidentment, potser en el primer moment que es va fer, jo crec que vam ser innovadors amb el sistema, ara jo crec que no, que moltes entitats ho fan, però com que érem de les entitats que teníem joves d'aquestes edats, vam treballar molt el tema de l'autoorganització. Vam fugir sempre del paternalisme, no era t'ho dono, tot regalat, tu has de currar. I una mica la frase, tu has de currar, t'has d'organitzar, encara que fossin per tonteries, no? Però bueno, potser sí que el TEP ha ajudat també en el barri, en el sistema de dir, hi ha altres maneres de fer, no? I al tanto, no vull dir que altres maneres siguin dolentes, ni molt menys, Simplement crea un model, doncs, en aquest cas diferent, on el jove és protagonista, on el jove intenta, i sobretot s'afegeix al carro, en un moment donat potser l'impulsa, després ara ja s'afegeix, del que seria creació, fem cohesió social amb altres entitats del barri. Què més canvia? I evidentment per mi és bàsic. El sistema educatiu canvia, l'EGB ja no hi és, hi ha un altre sistema educatiu, però jo crec que amb ell el paper de les escoles i instituts d'aquest barri també canvia, i evidentment a millor.
Si anem comparant, a veure, l'absentisme escolar encara n'hi ha, però no té res a veure amb l'absentisme escolar que hi havia fa 20 anys. Hi ha nanos que no acaben els estudis? Evident, hi ha nanos que no acaben l'ESO, però la majoria sí que l'acaben. És a dir, ha canviat el torn. I això no es pot entendre sense l'esforç de les escoles i instituts d'aquest barri. No es pot entendre. I no ho dic com a mestra, tot i que ho dic com a mestra perquè en primera persona ho he viscut i ho sé. Afirmo, els joves d'ara estan molt més informats que els joves de fa 20 anys. I amb això no vull dir ni que siguin ni millors ni pitjors, però estan molt més ben formats. I aquí és gràcies a l'esforç de moltes entitats i sobretot de les escoles i instituts, que crec que s'ha de dir. Han hagut més canvis en aquest temps. Ha canviat l'estructura del barri. I quan dic que han canviat l'estructura del barri, clar, em ve la imatge de la Rambla del Raval. I jo recordo amb els joves del Raval discussions, però que jo estava amb ells, que criticaven moltíssim les obres de la Rambla del Raval i deien, però on anirà la gent de Sant Jeroni? On anirà la gent del carrer Cadena? No es poden quedar sense casa. Clar, i va estar molt de temps la Rambla del Raval amb obres. I eren molt crítics. I va ser traumàtic. Aquest procés de canvi d'estructura del Raval va ser traumàtic. També és veritat que qui nega ara que la Rambla del Raval és el Raval? És el Raval, és un espai que la gent s'ha fet seu. I hi ha una anècdota, que no és anècdota, però tots tenim Rambla del Raval i veiem el gat del Botero. És cultura, és art. Digueu-me en quin barri podem veure nens enfilant-se amb una obra d'art que la respecten, que és seva i que a més juguen i s'ho passen bé. Doncs el Raval és autèntic, què voleu que us digui? És art al carrer i la gent s'ho fa seu. Per altra banda, lluny del que alguna gent va arribar a dir, sobretot ara penso també en el tema escoles i la població, el moviment migratori no s'atura. No s'ha aturat, continua venint gent, continua sent un barri d'acollida i continuen havent evidentment situacions duríssimes, famílies que estan en habitacions, hi ha desnonaments, és a dir, la situació dura, hi ha coses que han millorat, però aquestes situacions dures fins i tot estan augmentant. Les escoles s'han massificat. Jo recordo quan vaig començar a treballar aquí fa 10 anys, no fa 20, fa més de 10, però que deu fer 12, una cosa així, a la classe en tenia 15 nens. 15 nens i nenes, ara en tinc 26, estic per sobre de ràtio. Per altra banda, hi ha els mateixos casals més o menys infantils que abans, pot haver algun més, però més o menys en número no ha canviat. Què vol dir això? Que els nanos, abans la majoria anaven al casal, jo me'n recordo que a vegades els nens et deien monitora, perquè ja no sabien si eres mestre, si eres monitora, els ensenyaves una cançó i et deien ja la sé perquè el casal me l'ha ensenyat, que deies, ma, catxins amb el casal. Però per altra banda, ara no, jo a la classe en tinc una nena que només va al casal. Dels 26 només en tinc una. Per altra banda, també recordo que tots anaven al menjador, tots es quedaven al menjador. Ara se'n queden 3 o 4. Hi ha menys beques. És a dir, que ens trobem en una situació actual on hem de dir que hi ha moltes coses que han millorat, evidentment, però jo noto o tinc la sensació que podem fer un pas enrere brutal a nivell social on els problemes poden augmentar molt més, no? Les entitats del barri, per altra banda, continuen sent el puntal d'aquest teixit social, no? I per què? Perquè la gent continua anant a les entitats. Que no hi hagi gent als casals no vol dir que la gent no estigui apuntada a la llista d'espera. Volen anar. En el TEP, evidentment, es pot explicar, però la gent que està aquí sap que la gent truca a la porta de les entitats. Per què? Perquè la gent que viu en aquest barri vol buscar solucions i busca les ajudes que han de ser i les entitats continuen sent un d'aquests puntals. Per altra banda, veiem que els problemes del Raval s'agreugen, no? Però, per altra banda, el Raval continua sent un barri molt viu. Molt viu. Seran els carrers estrets, seran aquests espais de trobada de les entitats, els centres educatius, o els quilòmetres que la gent fa per arribar aquí, que estan molt malament, però que estaven molt més malament allà. Serà tot això, però jo dic que el barri, doncs, si me l'han de dir, digue-m'ho amb dues paraules, diria supervivent i lluitador. El Raval és això, per mi és un barri supervivent i lluitador. Què més? I per ser breu, perquè realment hem de parlar més, jo el que diria que és més un desig, no? Espero que el TEP pugui estar encara aquests 20 anys més, uns 20 anys més, donant suport a aquest barri lluitador i supervivent i que realment sàpiga donar resposta als problemes actuals, però no és que vulgui ser negativa, perquè no, la gent que em coneix sap que no ho soc, però també soc realista. Els problemes s'agreujaran molt més. Esperem que el TEP sàpiga donar resposta, que agafi la seva responsabilitat i que amb valentia, junt amb totes les altres entitats d'aquest barri, sàpiguen fer un front comú i tirar endavant. I ja ho deixo aquí. Gràcies.
Jo vull parlar dels participants del TEP. Molts els heu vist en aquest vídeo. Sí, a nosaltres ens agrada parlar d'això, de participants, persones que venen per necessitats concretes però que s'acaben implicant amb l'entitat, que comparteixen experiències, que intercanvien i que tots aprenem els uns dels altres. Són joves, són adults, són entitats, són institucions, són fundacions, són el veïnat, el barri del Raval, de Poble Sec, de l'Eixample, de moltes persones que venen aquí. En aquests 20 anys el que hi ha hagut petits canvis. Els primers joves, tal com ha dit l'Anna, sí, tenien 14 anys, ja es coneixien, buscaven un espai per ells i la seva principal preocupació, era el tema del lleure, el que es motivava primer. A partir d'aquí, amb aquell ordinador que es van portar, van començar a veure les possibilitats de la tecnologia i això va ajudar també que vinguessin altres joves, així que portessin els seus familiars. Sí, i l'entitat va anar creixent també. Els joves d'ara són joves, sobretot, que tenen 12 anys. Així ha canviat també la generació. Busquen també un espai de lleure, de relació, d'escolta. Necessiten, en aquest procés de creixement, així necessiten ser escoltats, acompanyats, veure altres visions. Tot, les entitats també o busquen un espai, busquen formacions i també pels seus participants el que busquen és això, que coneguin altres maneres de fer les coses, que això també els forma com a persones. També els adults que venen, la seva necessitat principal és la cerca de feina, la seva formació, des de capacitats tecnològiques com llengües, com tot de recursos que els ajudin a tirar endavant, a formar-se, a créixer. I ells també necessiten aquest acompanyament, aquest recolzament, i més ara en aquests temps que molts es senten molt, molt desorientats, tal com estan les coses. Què uneix, no?, els joves de fa 20 anys, els joves d'ara, els adults de llavors i els joves d'ara? Doncs la seva estima pel barri. Són joves implicats, amb iniciativa, són adults preocupats pel seu futur, però que saben que se'n poden sortir, que necessiten formar-se i que aquí trobaran un espai de trobada, de relació, que els ajudarà amb aquest procés, que aquest procés no sigui tan complicat. I llavors, què els demanem nosaltres? Doncs respecte. Respecte pels altres, respecte en sentit ampli, i a partir d'aquí doncs, ells es van deixant anar, els anem demanant més cosetes, però quasi ni se n'adonen. Així es van participant d'altres projectes, es relacionen, hi ha espais compartits entre joves i adults i entitats, que això fa que també comparteixin moltes coses. I tot això no seria possible sense els professionals del TEP, no? Aquelles persones que venen a treballar però que es troben una entitat, jo, per mi és diferent, altres entitats, altres per les maneres de funcionar també. Amb això també hi ha hagut una evolució. Els primers professionals del TEP eren del camp social o camp tècnic. No hi havia una barreja, o eres tècnic o eres social, educatiu. I ara ja les persones són més, els perfils són més barrejats. També tots són persones molt capacitades, molt ben formades, molt preparades, són únics en la seva especialitat, però al mateix temps tenen inquietuds associatives i això ho transmeten a la gent que ve a l'entitat. I a mi em sembla que pertany al TEP també els dona un caliu especial. Hi ha, no sé, la manera de relacionar-nos, la manera de parlar, i així és també pròpia del TEP, no? El bon humor, l'alegria, la ironia, moltes vegades la ironia, aquella que fa que en moments complicats doncs trenquis i penses, val, ja està, torno, m'implico i torno a estar. I llavors això fa que aquests participants que venen per aquelles necessitats concretes, al final el que busquen és això, un lloc de trobada, que es troben bé, que parlen amb tothom, que aprenen joves, d'adults, entitats, que venen per fer el currículum però acaben fent programes de ràdio o editant vídeos o mil i una coses. Molts d'aquests joves han preparat l'exposició de fotos, els adults també l'han seleccionat i tots
han intercanviat entre ells. I llavors els joves també el que busquen és ser escoltats, no? Que també per les seves procedències, així el poder expressar-se, això a vegades costa a casa, no? I llavors aquí el TEP pues poden dir el que pensen, poden expressar-se, es responsabilitzen d'aquelles coses, això sí que s'ha mantingut, aquella iniciativa, aquella responsabilitat, dels primers també la demanem als joves d'ara i dels adults també, no? I llavors és això, els participants del TEP, som tots nosaltres, les entitats, els voluntaris, que molts venen per fer aquelles pràctiques que han de fer per acabar els estudis o perquè volen col·laborar amb entitats, però acaben agafant el cuquet del TEP, bueno, la granota del TEP. I així implicant-se i anant un pas més. Han hagut voluntaris que han acabat sent professionals del TEP, aquests joves que van creixent amb l'entitat. Aquests joves dels 14 anys ara tenen 34. Estan formats, formen famílies, estan preparats també i continuen tenint el TEP com a referent per ell amb aquell acompanyament que hem fet. També joves que tinc una imatge de joves que venien a fer treballs de recerca amb pesos pels centres educatius. Si es veus, l'has d'acabar, vine al TEP, que allí trobaràs espai i ordinadors i tot, que venien mirant a terra, que no s'atrevien a mirar davant i que ara formen part de l'entitat, coordinen part de l'equip educatiu, són referents per a altres joves i molts d'aquests joves d'ara també ho són, també fan això. Poden dinamitzar la biblioteca de Sant Pau, poden entrenar l'equip de futbol i són realment que formen part d'aquí del TEP. Molt bé, molt bé. Doncs jo us parlaré de... Jo us parlaré una mica dels valors que hi ha al voltant del TEP. I m'he preparat una presentació... Vine aquí, vine aquí. Sí? Ah, doncs sí. De fet, em sento més còmode de peu, eh? Aviam si la trobo. Ai, mira, si hi ha ratolí. Ho teníem en una carpeta. Estic a l'escriptori. Pot ser que estigui per aquí? Ah, amigo. No? Home, les desats. Ah, ja està, ja està. Perfecte. Molt bé, comencem amb les boles. Les boles, aquestes pilotetes que veieu aquí, tenen diversos colors. Tants colors com projectes hi ha a la nostra entitat. De fet, hi ha més colors quan ens acostem cap al TEP. Estem acostumats a treballar amb projectes. Cada projecte té personal qualificat, professionals al darrere, de diferents disciplines que intenten enriquir i anar molt més enllà d'aquests objectius inicials que ens proposem cada any. Els ous. Els ous també tenen colors. Aquests colors defineixen un equip pluridisciplinar. Quan ens trobem davant d'un jove, no només es troba l'educador, també es troba a l'enginyer informàtic al seu costat. També es troba el psicòleg. També es troba aquell periodista digital. L'equip que forma el TEP és bastant variopinto. Potser una de les singularitats que té cada persona és que tots nosaltres, no sé d'on hem sortit, però hem acabat tocant tot el tema social, d'una forma o d'una altra. Potser per una experiència passada, potser per l'experiència que fem present estant amb els joves del dia a dia o amb els participants més adults fent inserció laboral des de la tecnologia, però acabem formant equips molt multidisciplinars. Una de les característiques molt arraigada en el TEP és que l'equip educatiu i l'equip tècnic acaben sent una espècie de meixambrat que forma part del dia a dia de l'entitat.
No entenem l'educació sense la tecnologia, igual que tampoc entenem aquesta tecnologia sense la part educativa. Volem utilitzar totes aquestes eines per crear noves formes per arribar a trobar valors en el jove, per redescobrir un futur proper, per trobar nous mitjans al seu voltant més local i més global. La granota. La granota acaba sent una mica el logotip de la nostra entitat i també per nosaltres acaba sent protagonista de tot plegat. El jove, l'adult, quan entra, és el protagonista. No és l'educador, no és l'enginyer informàtic, el periodista... No. Qui és protagonista és qui entra per la porta. I entenem protagonista des del moment que ell mateix agafa un projecte, el refà, el redirigeix, el redescobreix, el modifica i se'l fa seu. Quan el jove se'n va del TEP, no se'n va del TEP amb les mans buides, se'n va del TEP amb una motxilla carregada de projectes que acaba generant a partir dels mitjans que s'ha trobat a l'entitat. Aixequem el món, aixequem el terra. Tenim joves amb molt de talent i a vegades no ho sabem. Per les notícies, moltes vegades, en moltes ocasions, veiem els joves amb una imatge de violència, de desprestigi, o adults que estan en situació de pobresa. Nosaltres trobem talent en cadascuna de les persones. Agafem aquest talent i el redirigim perquè acabi formant algú part d'aquest món més proper que tenim. Creiem que tothom té una part del talent per descobrir. I aquí estan els talents volant. Volant perquè el TEPSI, una de les característiques més grans que té és la innovació. Som un laboratori que construeix persones a partir del no-res gairebé. No? Aprofitem qualsevol tecnologia reciclada, encara que sigui, per crear espais diversos amb joves que potser no creien que jo fomentaria un projecte, no? La innovació és part del dia a dia de tot el que fem, no? Volem que aquesta creativitat surti del més jove fins al més gran i acabi unificant-se en projectes comuns. I d'idees n'hi ha moltes, aquí apuntàvem idees a partir de què fèiem als 20 anys, i les idees, de fet, surten del treball en xarxa. És també una de les característiques que ens fonamenten. No som ningú sense les entitats que ens envolten. No som ningú si no anem més enllà i truquem a la porta de les escoles, dels instituts, per saber com funcionen els seus joves. No som ningú si no ens obrim la porta a d'altres espais, punts òmnia i a les seves experiències. El treball en xarxa és fonamental per qualsevol dels nostres projectes. Les entitats sense ànim de lucre que ens envolten van més enllà fins i tot del Raval. Tenim innovació i tenim explotació de recursos. No sé si us fixeu, però el que hi ha darrere no són grans màquines. I en canvi, aquests nanos estan fent robòtica i estan gravant un vídeo que potser era un vídeo per streaming, que després potser l'editarien, el penjarien a la xarxa. Sense tenir massa coseta a la nostra entitat, perquè no són un gran centre de noves tecnologies, sí que el que fem és gràcies a la col·laborabilitat i a la professionalitat de tots els que ens envolten. Gràcies a aquesta professionalitat podem treure molt de suc de petites coses i podem fer que els joves també tastin tota aquesta innovació gairebé del no-res. Innovació que s'acaba convertint en robots, per exemple, no? Compartim coneixements. Llicències com Creative Commons acaben estant en gairebé la major part de les nostres publicacions en línia.
Compartim coneixements no només amb el que fem, sinó també explicant el que fem. Anem fora de la nostra entitat, obrim la porteta i anem a explicar noves formes per educar utilitzant les noves tecnologies, per exemple. Obrim la porteta i anem a explicar a nous dinamitzadors com dinamitzar un espai públic, un espai privat o un espai al carrer. Com utilitzar noves eines que potser no han sortit mai per la tele i que poden ajudar a qualsevol persona a redescobrir les TIC. I som pròxims. Som com aquest gat que ens mira i estem allà i el saludem. No anem en corbata, potser, però estem sempre allà. Qualsevol trucada, qualsevol oberta de portes, anem com som. Des d'aquesta professionalitat que tenim i des d'aquests equips multidisciplinars, però també des del carisma que ens envolta ser una entitat sense ànim de lucre. Des d'aquest emblema de tenir l'experiència de fer xarxa. Des d'aquest coneixement i aquesta experiència amb els joves i amb els adults, anem amb aquesta mirada i anem amb la mirada del gat del Raval. Gràcies.